estem satisfets de presentar-ho així i el treball que s'ha fet per arribar a aquesta primera obra, l'autor d'aquest primer volum de la sèrie és el professor, el senyor Vicent Baidà. Té la paraula el professor Baidà. Molt excel·lent, senyor president de les Corts Valencianes, honorable senyora consellera de la Generalitat Valenciana, honorable senyora presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, il·lustríssims senyors secretaris autonòmics, il·lustríssims senyors acadèmics i acadèmics de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, senyora rectora magnífica de la Universitat de València, molt il·lustre senyora presidenta del Consell Valencià de Cultura, il·lustríssims, il·lustres senyors i senyores de les autoritats i càrrecs acadèmics i universitaris que esteu ací, sobirana ciutadania valenciana, perquè estem ací, al Palau d'Esborja, la seu del Parlament valencià, el lloc, el fòrum on representants polítics dels valencians tracten els interessos del poble valencià, dialoguen, discuteixen, s'enfronten, arriben a acords, tracten de millorar la vida dels valencians des del seu propi punt de vista i des de la seva pròpia ideologia. Si estem ací és perquè hi hagué un dia que a la Catedral de València o al Convent de Sant Domingo de València o a la Catedral de Sogorb o a l'actual Catedral d'Oriola o al Convent de Franciscans de Montsó també hi hagueren uns representants polítics dels valencians reunits en corts per a prendre decisions de govern, de fiscalitat, defensa, vida quotidiana o molts altres aspectes que afectaven al conjunt de naturals del Regne de València. Un territori polític i econòmic que podem definir com un estat medieval, amb les seues fronteres, la seua moneda, els seus pesos, les seues mesures, el seu dret civil, el seu dret públic, les seues institucions, els seus tribunals, la seua hisenda, el seu monarca, els seus patrons religiosos i els seus interessos col·lectius propis. Un estat que va decidir fundar Jaume I en 1238, just en conquerir la ciutat de València amb un codi jurídic elaborat ex professo, els furs de València, i amb unes fronteres que anaven des de Vinaròs fins a Biar en aquell primer moment i fins a Oriola un poc després, en temps del seu net Jaume II. Un territori que a partir de llavors, per obra i gràcia del subjecte polític i institucional que conformaven els seus habitants, va començar a generar una consciència col·lectiva de ser valencià del Sénia Segura, que amb els seus daltabaixos ha arribat fins als nostres dies. Per això estem ací. Per això avui en dia tenim unes corts que representen a tots els valencians. Eixe poble que habita un territori que continua sent pràcticament el mateix que el del Regne de València. Un regne que, no obstant això, no ha existit sempre. Va començar en 1238, amb Jaume I, i totes les gens que arribades fonamentalment d'Aragó i de Catalunya, però també d'altres llocs de la península ibèrica i d'Europa, van apartar i arraconar el poble islàmic que vivia prèviament en eixes terres. Però aquell territori polític, aquell estat antic, que era un dels 7 que existien en el conjunt ibèric, junt amb Aragó, Catalunya, Mallorca, Navarra, Castella i Portugal, va arribar a la seva fi, a sang i foc, el 1707, per decisió d'un altre monarca, Felip V de Borbó. Però aquelles flames no van acabar en la memòria d'un poble que va continuar sentint-se valencià i vinculat a una terra i a una col·lectivitat que, tot i amb dubtes i pors, ha volgut, en època contemporània, en els nostres dies, tindre novament unes institucions polítiques pròpies. En eixa memòria i en eixa voluntat contemporània ha tingut un paper importantíssim, cabdal, la història, el record d'uns fets que ens expliquen com a grup humà, com a poble d'Europa, entre tants altres pobles d'Europa. Uns fets i un record que ens han servit d'aliment, de guia i de far en la llarga travessia dels valencians i que continuen servint de referència i d'exemple tant per a les coses bones com per a les coses roïnes. La documentació relativa a les assemblees parlamentàries valencianes continguda en aquest primer volum de les actes Curiarum Regni València, que podeu consultar en el llibre que prompte tindreu entre les mans, en el repositori digital de la Universitat de València o en la pàgina web feta a l'efecte per l'estudi de disseny granissat amb el suport de la Universitat Jaume I de Castelló i d'un projecte d'excel·lència científica finançat per la Generalitat Valenciana, així ho mostra. En 1238, Jaume I i el seu equip de juristes van voler fundar un regne nou que tenia com a principi, com a primer principi inspirador, segons consta en el pròleg dels Furs de València,
un dels preceptes fonamentals de l'antic dret romà. Honestament viure i als altres no agreujar. I segons continuava el mateix pròleg, donar dret a tots, també al pobre com al ric. Però no totes les gens que van arribar a aquell nou regne compartien eixa decisió. I durant molt de temps, durant moltes dècades, hi hagué una aferrissada disputa entre els qui volien aplicar en terres valencianes lleis i institucions procedents del Regne d'Aragó i, per tant, qüestionaven les pròpies del Regne de València, i d'una altra banda, els qui volien enfortir, consolidar i desenvolupar les lleis i institucions valencianes. Els anys que transcorren en aquest primer volum, del 1238 fins al 1326, són d'un costat anys de negociacions i de pactes amb els successius reis, Jaume I per el gran Alfons el Liberal i Jaume II, però també d'un altre costat són anys d'enfrontaments entre els mateixos habitants del Regne de València. Disputes gravíssimes que van arribar a la lluita armada i a la Guerra Civil en 1287 i després a tensions constants d'una forta agressivitat. Quina va ser la via per acabar resolent aquell xoc, aquell conflicte brutal? La via va ser el diàleg, la trobada i el Parlament amb els rivals polítics. Fins que just quan acaba aquest primer volum, en la dècada de 1320, es van assentar les bases d'un gran acord. Un gran acord en què uns i altres hagueren de cedir una miqueta i no tots van quedar contents, però que va establir ja en les Corts de 1329-1330 un marc polític i jurídic acceptat de manera general i vinculat ja estrictament al Regne de València. Uns i altres van entendre que precisament el Regne de València era una oportunitat i un benefici, una causa comuna que els afavoria a tots, vingueren d'on vingueren, i amb la qual, sent valencians amb orgull i dignitat, podien fer front d'una manera més avantatjosa als reptes que ens posa la vida davant. I això és el que es podrà observar amb claredat en els següents volums de les Acta Curiarum Regni Valencie, que aniran publicant-se al llarg dels pròxims anys gràcies a la tasca del Comitè Científic d'Edició, conformat per professors de les universitats Jaume I de Castelló, de València i d'Alacant, presidint per Antoni Furió Diego, al qual aprofite per agrair-li públicament el seu mestratge, que m'ha fet ser qui soc, i agrair-li també el seu incansable treball per enfortir la herència històrica que és la valencianitat. Estic segur que, tot i les moltes dificultats i certs endarreriments que ha patit el projecte, finalment arribarà a bon port, ara que per fi hem posat la primera pedra en forma de llibre de la col·lecció Fonts Històriques Valencianes de la Universitat de València. Nosaltres, els historiadors, no som més que ningú, però tenim una funció important, fer memòria del passat. En aquest sentit, m'agradaria aprofitar també aquesta tribuna ocasional en la seu de les Corts Valencianes, en el nostre Parlament, per a dirigir-me als legítims representants polítics de la ciutadania valenciana que es reuneixen així. Per favor, facin-se dignes de tots nosaltres. Els valencians i les valencianes venim de molt lluny, com aquestes actes parlamentàries de l'època foral ens mostren. I avui en dia són molts els valencians i les valencianes que volem anar molt lluny. Els qui treballem en una empresa, els polígons, a l'oficina, a casa, a les universitats, a l'administració, els que concilien vida laboral i vida familiar, els qui són fills, pares, mares, germans, simplement ciutadans, volem una vida bona, digna, i en això tornen a ser clau avui en dia les nostres institucions, les Corts Valencianes, el govern valencià, la política valenciana que tracta els nostres afers. Els valencians, s'ha de dir, hem sigut i som independentment de les institucions polítiques. A mi no m'ha ensenyat a ser valencià cap polític, això em va vindre donat. Ho van ensenyar els meus pares, que estan així, una pesada forta, però en el context del segle XXI necessitem de la política valenciana per a continuar sent valencians i tindre una vida millor i digna. El nostre autogovern torna a ser una oportunitat i un benefici, una causa comuna que ens afavoreix a tots, vinguem d'on vinguem, i amb la qual, sent valencians amb orgull i dignitat, podem fer front d'una manera més avantatjosa als reptes que ens posa la vida davant. Enfortisquen eixe autogovern sense dubtes ni pors, creguen-se'l de veritat, facin-se dignes i facin-nos dignes de la nostra història, del nostre present i del nostre futur col·lectiu com a valencians. Així estarem humilment els historiadors per a fer-los memòria. Moltíssimes gràcies.